Els editors em van venir a buscar amb una idea. Toni, segurament tu pots parlar sobre el que passa darrere de càmera en la política i en el món dels mitjans, podries fer-ho, però no ho faràs, perquè t'hi va la feina, t'hi va moltes coses, no? Però innovar una mica aquest món amb l'excusa d'una novel·la de misteri. Jo, en aquell moment mateix que m'ho van proposar, els hi vaig ensenyar un esborrany que tenia des de feia moltíssim de temps que anava perfectament en aquesta línia. L'editor en fet em va dir que se li havia posat la pell de gallina del maig que havien fet, no? Cos a terra és un llibre amb doble misteri, el típic de les novel·les policíaques i de detectius on has de descobrir l'autoria d'uns misteriosos assassinats, i la segona és una més pròpia, és descobrir els personatges reals que m'han inspirat els de la ficció. El que passa és que jo m'he volgut cobrir amb el sentit de que ningú és exactament o 100% ningú, més que res perquè jo he de seguir treballant. És ficció, però molt basada en fets reals. Hi haurà molta gent que llegirà aquest llibre i pensarà, de respecte a la història, t'has passat? Doncs no, fins i tot el que sembla més surrealista i més bèstia és el més real. Aquí, amb aquesta novel·la, ha nascut un personatge que és en Max Margarit, que és un assessor, que és un malalt de Sherlock Holmes i de les novel·les detectivesques, que treu a passejar la seva vena d'investigador perquè uns esdeveniments inesperats s'ho traguen la campanya. Ara m'he centrat en el món d'una campanya electoral, però i si ho centrem en una televisió com la vostra, per exemple? Algú dubta de que hi haurà molt de material per possibles assassinats i pesquisses d'un investigador?